Des de les institucions i des dels governs tenim aquest paper de posar en relleu l'educació superior i quines actuacions es poden fer també per evitar aquesta manca de confiança, que passa per fer l'accés més equitatiu, també per poder explicar qui i per què té accés a la universitat, com la IA i altres tecnologies estan impactant en aquesta percepció de com consumim informació i també com divulguem la informació. I aquí és molt important buscar veus, experts que puguin opinar, però que facin una opinió rigorosa. Vam trobar que era una molt bona oportunitat el voler definir com compondre i consolidar el model que tenim de coneixement a casa nostra, que ha de passar, sí, per poder fer més inversions, però també per buscar més sinergies i acabar de consolidar el nostre sistema universitari de coneixement, sobretot orientat a la innovació. El paper de la universitat ha de ser realment millorar el progrés i benestar dels ciutadans, garantir el foment, la integritat de la recerca, generar solucions concretes i fer una recerca també que estigui orientada cap a la societat. Esdevenir una de les 50 regions més innovadores d'Europa cap a l'horitzó del 2030, nova iniciativa també per posar la ciència al servei dels reptes al territori, estructurar aquests laboratoris d'innovació social transformativa abocades a la ciutadania i que ens han de permetre, com dèiem abans, acostar més la ciència a les necessitats reals de les persones. Estem enfront d'un mandat que pensem que és altament territorial. Nosaltres volem que accedir a la universitat no depengui del codi postal i també que facis recerca realment on estiguis fent la teva vida universitària.